havia una vegada una cocodrila que es deia Pratina i que vivia al mig de la selva, justament al costat d'uns aiguamolls. A més era una zona molt humida i que feia molta calor. Ai, quina calor que tinc! Tot el dia estic suant, no aguanto aquesta calor! Ui, quina calor! És horrible, quina zona més humida! M'agrada viure aquí al mig dels aiguamolls. Ui, estic molt cansada. Quina calor que tinc! Allà a prop hi havia un mico que era molt cotilla i que tot el dia l'estava vigilant. Aquí estic, vigilant a la cocodrila Pratina, com sempre. Mira-la, sempre s'està queixant, mira-la, sempre t'estàs queixant, cocodrila. Sí, perquè tinc molta calor. Ets una mica cotilla, i a tu què t'importa si em queixo? És veritat que tinc calor, sí. Però mira-la, jo no em queixo de res, jo estic bé, sempre estic bé, ja veu. I no em queixo de res, mira bé, l'arbre, tot allà. Que som més xulo que ningú. I ara què et passa, que tens calor, pobreta? Mira, jo me'n vaig i després torno. No, me'n vaig a amagar i aquí la vigilo, ja veureu. Quan la cocodrila estava tranquil·leta, amb el seu vano, va sentir un soroll i eren uns ocells que venien des de molt lluny i eren molt bonics, amb molts colors. Aquests ocells ¿qué pasa, amor mío? Mira cap aquí. Ay, corazón. Ay, qué malament que ho hem passat. Sí, cariñito, que ho hem passat malament. Ui, quin fred, encara tinc esgarrifança. Ai, sí, corazón. Ai, mira cap aquí, escalfa una miqueta. Sí, cariño, sí, cariño, sí, cariño. Sí, cariñito. Ai, estic una miqueta aquí, que s'estan mirant aquell. Queda quiet. Ui, a mi no em fa vergonya, carinyo. Ai! Mira que ho hem passat malament, amb aquell fred que feia, amb aquella neu tan freda, tan blanca i tan suau. Sí, I amb aquella mestressa que teníem, que tot el dia em tenia tancats a dins d'una gàbia. ai, sí, carinyo. Jo ho he passat molt malament. Pensava que la cua de la pluma de la meva cua no perdria. Ai, encara que perdis la pluma de la teva cua estaria tan bonica com sempre. Adorada. Guapa, adorada. Carinyo, vine cap aquí. Vinga, nen. Jo me'n vaig. Jo també. Vine cap aquí. Vine cap aquí. Vine cap aquí. Vine cap aquí. Vine tu. Ai, no. Sempre convé. Mira-la. Vale. I van anar volant i volant en un altre lloc. Però la cocodrila de cop va descobréixer la neu. La neu, blanca, suau i freda. I no necessitaré aquest vano. Jo vull conèixer la neu. Que bé, vaig a preparar la maleta i me'n vaig de viatge. La neu, freda i blanca. Ai, estic tan contenta, tan feliç. Me'n vaig a la neu. I va començar a fer la seva maleta. Sí, me'n vaig a la neu. Però no era tan fàcil, perquè qui era aquest? El mico cotilla, xafardet, que volia que ella no marxés. I va anar ràpidament a parlar amb el rei lleó. Aquesta pensa que marxarà a conèixer la neu. Para, cocodrila, que ara mateix li vaig explicar al rei lleó. Ja veurà. Rei lleó, majestat. Què? Deu estar fent la migdiada, com sempre, papau, tio. Rei lleó, on ets, rei lleó? Dormir, si és que no fa res si no fos per mi, que estic aquí mirant, aquí, mirant tot el dia i vigilant. Això no funcionava, us ho dic jo. Ei, rei! Què? Majestat! Ai, majestat! Majestat, que estaves treballant com sempre, oi? Ah, que sí, majestat!
que maco que estàs. Ai, a veure, què volies? Per què em cridaves? Perquè resulta que la Pratina se'n va. Majestat, la Pratina se'n va. La Pratina se'n què? Se'n va, Majestat. La Pratina se'n va a la neu. No existeix la neu. Mai havia sentit parlar d'això. Però la Pratina és tonta, Majestat, i ella s'ho creu. I ara diu que se'n va a conèixer la neu. I jo ja li he dit, ja li he dit, no existeix. És mentida, tot això és mentida, Pratina, no existeix. Ai, hauré de parlar amb ella molt seriosament. Ningú pot sortir de la meva selva si jo no ho mano. És clar, Majestat, però ella és tonta, ja t'ho he dit. Ara veuràs quan parli amb ella com es quedarà. I què feia Lleó? Ella sabeu que necessito ajuda, què feia? Ai, quin lleó, por Dios. Una miqueta més fort no podria ser. A veure, que sóc un lleó molt important. Que jo sóc un lleó valent. Vinga, més fort, 1, 2 i... Ara sí, anem a parlar amb la Pratina. I tu calla, i jo callo. Ui, ho heu fet molt bé, però molt bé. És que el pavo no sap ni fer això. Se'n va anar a buscar la Pratina. I la Pratina estava tranquil·la, fent la seva maleta, emocionada i contenta. Me'n vaig a la neu. Vosaltres heu anat a la neu alguna vegada? Sí. Jo no. És veritat que existeix la neu? Sí. Jo també m'ho crec. Mireu, vaig a fer la meva maleta. Va agafar la seva maleteta. Ja està. I ficaré... Les meves ulleres de sol, les de cor. A que estic molt maca? Sí. Que bé. Doncs aquestes me les emporto. I també va ficar el meu collaret. Sí, perquè vull anar a la festa. Segur que a la neu sempre fan festa. Aquest me l'emporto. I... la meva maraca africana. Segur que la necessito per tocar. I ja està, me'n vaig, la tanco i surto d'aquí corrents. Però esclar, quan ella estava a punt de sortir, va arribar el lleó Anton. I el lleó Anton no era bo, era dolent. Volia que tothom fes el que ell volia, simple i llanament. Volia manar amb tothom, i això no està bé, que no? No. Doncs ell volia això, manar. Vinga, tots preparats, va, anem a espantar la Pratina. 1, 2 i... Qui ha fet aquest soroll? Ah, sí? Tan fort? Torneu-lo a repetir més fort encara. He sigut jo. A què he sigut jo? He sigut jo. Tu? Si mai havies fet aquest soroll tan fort. Escolta, Pratina, sé que te'n vols marxar a conèixer la... Què vols conèixer? La neu, ells mateix. Això s'ho han dit. Sí, vull anar a conèixer la neu perquè és blanca, suau i fresqueta. I me'n vaig. No aniràs enlloc, Pratina. No pots marxar d'aquí perquè jo no et deixo. Perquè si marxes estaràs sola. Ningú et podrà defensar, Pratina. Però jo vull marxar, Anton, jo vull marxar. Però estaràs sola sense cap amic. Ningú t'estimarà, ningú et cuidarà. Jo sóc el que et cuida, Pratina. Vosaltres què faríeu? Us quedaríeu o marxaríeu? Segur? Sí. Doncs jo me'n vaig, lleó Anton, a conèixer la neu. Pratina, jo me'n vaig, lleó Anton, a conèixer la neu. Adéu. I va marxar contenta. Mai m'havia passat això. Mai ningú m'havia
Què està passant? Potser estic perdent facultats, potser ningú me'n farà cas, potser m'abandonaran aquí a la selva tot sol. Vull que tothom m'ajudi. Vinga, 1, 2, 3. Sí, soc valent i fort i sóc el rei de la selva. Marxa, Pratina, i no tornis, que ningú t'estimarà. I allà està.